us en parlaré de plantes de tardor i hivern, perquè podeu veure que existeixen moltes plantes, en aquest cas he fet un petit sortit de plantes per poder gaudir en èpoques que no n'hi ha massa flor i d'aquesta manera poder tenir molta diversitat de floració i sobretot molta flor. He triat aquest tipus de plantes perquè la seva característica és que floreixen moltíssim, sobretot dos d'elles, que ara us ho comentaré, i la seva prolongació és molt llarga. Per exemple, us puc començar a parlar dels pensaments, que és una planta molt coneguda, n'hi ha de diferents tonalitats, aquí podeu veure aquest pensament, n'hi ha d'altres, inclús amb taques, com podeu veure aquí, tanques al mig, de colors purs, hi ha diferents tipus de pensaments i colors, o sigui, tenim un sortit bastant ampli per poder escollir. De la mateixa pensament o viola, n'hi ha la viola cornuta, que seria una varietat, però de flors petites. O sigui, vendria a ser el mateix, però de flors petites. Aquesta el que fa és més quantitat de flor que aquesta, però les flors són més petites. També n'hi ha el ciclamen, que seria aquest, d'una planta que té unes flors molt grans, molt elegantes, i la mateixa versió, però amb flor petita, o sigui, el ciclamen de flor petita. Això començaré a parlar d'entrada dels pensaments. Els pensaments, la peculiaritat que tenen és que tenen una floració llarguíssima. És una planta d'exterior, una planta que el que tindrem que fer quan les comprem, el primer de fer és trasplantar-les. Només tindrem que estirar d'aquesta manera i trasplantar-les. Ho dic perquè això em passa molt sovint, que no trasplantem les plantes quan les comprem, i és la norma número 1, trasplantar quan comprem una planta. Llavors, aquesta planta, el bo que té és que la podem posar a l'exterior, la podem posar a llocs on tingui el sol, això sí, que tingui molt de sol, igual que la viola cornuta, i el que després anirà molt bé és poder posar-la, per exemple, en un lloc on tingui una terra bona, una terra que sigui flonja, que la veritat no és que sigui massa especial amb el tema de la terra, però sí que sigui una mica flonja. D'aquesta manera les arrels es desenvoluparan moltíssim millor. Els pensaments aguanten moltíssim les baixes temperatures, són plantes que aguanten molt el fred, vull dir que podem disfrutar d'elles durant tota l'època de l'hivern. I la seva floració, que sabeu que a més és molt llarga, o sigui, la podem tenir des del mes de setembre a octubre fins al mes d'abril. Compteu això i són uns 7 mesos, o sigui, imagineu tenir aquestes plantes, tant la pensament com la viola cornuta, en testos, a terra, en jardines, com podeu veure aquí, fent composicions, durant 7 mesos, vull dir, és moltíssima floració que podem gaudir d'elles. També hem de saber que quan fa molt de fred, inclús glaçar, no hi ha problema per això, la planta se'ns quedarà una mica aturada, se'ns quedarà parada fins que torni a fer una miqueta de bon temps o surti el sol i la planta tornarà a revifar-se. Si una vegada la planta està creixent, l'hem trasplantat, doncs llavors el que sí que tenim que fer, a mesura que les flors es vagin passant, doncs les tenim que anar tallant. Simplement és a mesura que es vagin passant les flors, anar-les tallant. Llavors aquí van sortint poncelles i aniran fent moltes més floració. Amb les de flor petita, exactament igual. Aquestes es veuen menys quan es passen les flors, amb la qual dona menys feina, però també és convenient anar traient la floració, perquè d'aquesta manera el que fem és estimular la seva floració i que ens duri i faci més quantitat de flor. Al ser una planta anual, heu de pensar que, aunque ens dura moltíssim en floració, al final, al ser planta anual vol dir que el seu cicle de vida és d'un any o abans d'un any. O sigui, pensem que així quan la comprem, i la podem posar al mes de setembre, octubre, novembre, dona igual o agafar-la més endavant, sabem que després cap al mes de març, abril, inclús n'hi ha que s'allarga, depèn del lloc o la situació on estem, s'allargarà i pot estar fins a aquestes dates, més o menys abril, i llavors se'ns morirà. Quan vingui la calor, o sigui, és una planta que vol fred, i quan vingui la calor se'ns morirà. Però bueno, és una planta que és molt econòmica, podem fer palteres amb moltíssimes plantes de pensaments o de la viola cornuta. És una planta que no vol massa reg, és una planta que la regarem, quan rasquem el terra, el substracte, veiem que comença a perdre la humitat, llavors la regarem. Però a l'hivern hem de tenir una cosa a tenir en compte, que seria el tema de quan regar. Si reguem a última hora, tindrem un possible problema que potser si fa molt de fred, inclús que glaça, inclús les fulles es poden quedar completament congelades, llavors si reguem quan les fulles estan humides, podem tenir més problemes de que la flor se'ns faci malbé, se'ns taqui, les fulles se'ns taquin una mica pel tema del fred. Per això jo aconsello, a l'hora de regar aquest tipus de plantes a l'hivern, és regar al dematí, quan ja no fa la glaçada, o cap al migdia, o sigui, donant-li el temps suficient perquè les fulles ja quedin seques i d'aquesta manera a la nit i a la matinada, que és quan pot arribar a fer molt de fred, la planta pateixi el mínim possible.
Ara en parlaré dels ciclàmens. Ciclàmens en tenim de flor grossa, com he comentat abans, i de flor petita. Els ciclàmens els podem utilitzar tant al sol, a l'ombra o mitja ombra. Hem de pensar que és una planta bulbosa, vol dir que té com una ceba a la part interior, a la part d'aquí dintre. Això s'ha de tenir en compte perquè és una planta que aguanta també moltíssim el fred, pot estar a l'exterior sense cap problema, n'hi ha qui inclús la posa dintre, però si es posa dintre és una planta que necessita fresc, o sigui que tingui frescor, i la tenia que posar a la cuina en cas que la volguéssim posar dintre, i trasplantar-la. Pensem que tot això s'ha de trasplantar, però sobretot és una planta d'exterior, això és el més important. Si la podem posar sota un cobert, encara una miqueta millor, però pot estar completament a fora. El tema del fred, jo m'he trobat amb els ciclàmens, sobretot aquesta varietat, inclús alguna més que aquesta, és una mica més forta. M'he trobat que quan fa molt de fred, les fulles poden arribar a quedar totalment congelades. O sigui, quan ja estan totalment fredes, jo he fet així, clac, i les he trencat com si fos vidre. Després, a la que surt una miqueta al sol, la planta es torna a recuperar. Clar, això, si passa una vegada o dos o tres, no passa res, però si això és molt continuat, abans la planta, el ciclamen, es podria fer malbé. Com podeu veure, n'hi ha una quantitat també de colors, de varietats, o sigui, n'hi ha inclús algunes que són rissades, que no he pogut portar-les, però que això ens donarà una floració també molt llarga. La floració d'això ve a ser com la del pensament. Podem gaudir d'elles durant mesos, durant 7 mesos o 6 mesos ben bé del ciclamen. Una cosa que també teníem que pensar és el tema del reg. El tema del reg, el ciclamen no vol massa reg. És una planta que, com he dit, al ser bulbosa tenim que tenir la precaució del tema del reg. Al trasplantar-la, o posar-la en un test més gran, a terra, on vulguem, hem de pensar el tema del reg. El tema del reg mirem de no regar-la mullant la part interior o la part del bulb. Si plou, no passa res, però si això ho fem molt sovint nosaltres mateixos, la podem fer malbé. Llavors, hem de pensar que quan reguem, regarem pel cantó. I regarem quan rasquem la terra i la veiem que comença a estar bastant seca. O, si veiem que les fulles ens queden així una mica pensides, ens està dient que vol aigua. Per què la regarem poc? Perquè, a part de tenir la ceba, és una planta que si jo s'agafara una fulla, per exemple, si jo la trenco, tot el de dintre és carnosa, és una fulla amb molta aigua, té molta reserva d'aigua. Llavors, inclús la fulla, és tota ella té molta aigua, llavors molt carnosa. Llavors, si la reguem a màxim ens podrirà. Per això el tema que és important no regar-la massa. Una altra cosa de regar és si la deixem en test. Si les trasplantem un test tipus això, que aniria bé que fos inclús una miqueta més gran, o que fos un tipus de test com aquest, també n'hi ha el reg per immersió. El reg per immersió és extraordinari. O sigui, imaginem que aquesta planta està plantada amb aquest test, l'hem posat en terra. Important el tema del drenatge, quan trasplantem el ciclamen sempre utilitzem una terra que sigui flonja i al sota del test li posarem grava volcànica perquè dreni bé. I el tema de reg, que és el que estava comentant, el que farem és per immersió, sempre que sigui algú manejable. Si són testos molt grans o a terra no podrem fer-lo. Farem un recipient una mica més gran, posarem el test a dintre, a l'aigua que arribi fins aquí, imaginem que aquí està el cul del recipient, doncs a l'aigua que arribi fins aquí, ho deixarem durant mitja hora, 3/4, com a molt una hora, traiem, això haurà agafat l'aigua per la part de sota i haurà regat per la part d'immersió. D'aquesta manera estem segurs que no mullarem el que és el bulb o les fulles més internes. Una altra cosa a tenir en compte és el tema del trasplant. Quan la trasplantem hem de pensar que, com veieu, ja té un nivell de terra. Quan la traiem del test, i podem veure així, aquesta planta, no la tenim que enterrar menys a l'hora de plantar-la, no tenim que posar-la més profund del que està a aquest nivell. Inclús jo recomano que si ho plantem a terra, per exemple, la deixem una miqueta, un ditet per sobre. O sigui, és millor deixar-la una miqueta per sobre que enterrar-la més del compte. Perquè si d'aquesta manera, si la deixem una miqueta més en fora, però molt poquet, tota aquesta part d'interior quedarà molt més ventilada. I quan reguem no se'ns ficarà l'aigua dintre i aquest bulb que tenim, que és el ciclamen, no mantindrà tanta humitat i llavors estarà més sec. I aquesta ventilació d'aire farà que tinguem molt més èxit. Ara us explicaré com treure les flors que se'ns fan malbé. Igual que el pensament heu vist que he tallat, amb el ciclamen no funciona bé així. I us explicaré per què. El ciclamen sigui tant el petit com el gran,
farem el següent. Quan una flor comenci a fer-se malbé, el que farem és no tallarem, o sigui, no farem això i tallar, perquè si tallem i deixem això, que estem veient que acabo de fer malament, això se'ns anirà fent malbé, això s'anirà podrint, ens anirà fent aigualit i ens podria possiblement la part interior. Si això ho anem fent amb moltes flors, al final podem tenir problemes de brotitis. Clar, en comptes de fer-ho d'aquesta manera, el que es fa és estirar, o sigui, ens apropem amb els dits, amb les mans, a la part una mica interior de la planta i estirem. I d'aquesta manera traiem el que és tota la tija completament neta. Ho torno a repetir, agafem una flor que podria ser aquesta que se'ns fa malbé i en comptes de tallar, el que farem és anar a buscar una mica la part interior i estirar. D'aquesta manera surt perfecte des de la zona del bulb tota la tija i no tindrem aquest problema de que això se'ns comenci a fer podrir i faria malbé el bulb. I si se'ns fa malbé el bulb, la planta es mora. Clar, això ens arribarà al punt que arriba al mes d'abril, menys o menys, que ja no ens farà flor. Llavors tindrem una planta sense flors. Què hem de fer llavors? Doncs deixar-la on està. La podem deixar on està i l'únic que farà la planta és anar, com que començarà a fer bon temps durant la primavera i estiu, la planta es quedarà parada i l'únic que farà és treballar el bulb. El que farà és donar força al bulb perquè després la temporada que ve cap a la tardor torni a començar a fer fresca, torni a florir. Ara us en parlaré de les caiunes o les eriques, també plantes de tardor, plantes que ens ajudaran a tenir al nostre jardí, a les nostres jardineres, a la nostra terrassa, donant-li color. Són plantes que no tenen aquesta llarga duració, com hem comentat abans, de floració, però que també ens donaran un toc molt important. Us vull parlar primer de tot, per exemple, l'erica. L'erica és una planta vivaç, sempre té fulla, i a aquesta època té aquesta floració que veieu rosada. N'hi ha 3 tonalitats, n'hi ha un rosa fort, un rosa clar i un blanc. El blanc també existeix. I com veieu és molt maca. És una planta que s'adapta bé a mitja ombra. El sol, massa sol, no seria massa recomanable, però aguanta bé la mitja ombra. Després tenim les caiunes. Les caiunes són aquestes, que s'assemblen, però tenen aquesta, igual que agafa una miqueta més d'alçada, aquestes queden una mica més xaparretes, més baixetes. I n'hi ha en tonalitats també, un to rosadets i un to blanc. Això no tenim més sortit que aquestes, però ara us comentaré aquestes d'aquí. Aquestes que veieu amb més colors, que veieu color blau, aquest color també vermellós o rosa, el verd i el groc, no són colors naturals. Aquestes són caiunes que les portem d'Holanda i són caiunes com aquesta. L'única cosa és que al ser blanques s'utilitza un tint especial per les flors, que s'utilitzen també, hi ha moltes flors que es tenyeixen, i ara són tenyides. Aquest color que veieu aquí és un color tenyit. A França, a Alemanya, a Bèlgica, són molt utilitzades aquestes caiumes perquè donen molt de color. I no els hi passa res, és una planta que després, quan la flor aquesta que estem veient, sigui rosa, sigui blanca, o sigui aquests tons que estem veient tenyits, es passen després, quan la planta queda verda, durant tota la primavera i estiu ens quedarà verda, després, quan es torni a treure la flor, no sortiran així, això és evident, sinó que sortiran blanques, sortiran amb aquesta tonalitat. Aquesta planta, que sapigueu que no té masses cuidados, una cosa important és que vol bastanta aigua, el que és el reg en necessita, és una planta que no pot quedar la terra massa seca, i després ens quedarà, quan es passi la flor, verda, o serà una planta verda, veurem tot verd, també és maco, perquè ja la mantindrem durant tot l'any. Si cal, la podarem una miqueta, si se'ns en va una mica les branques, la podarem amb unes estisoretes perquè se'ns faci una mica més compacta, i res més, l'anirem, això sí, posant-hi l'adob de sempre, que vaig comentant, de posant-hi l'adob perquè la planta no se'ns quedi groga, perquè si no pot arribar inclús que se'ns quedi una miqueta groga, si no anem posant el tema de l'adob. Necessitem una terra àcida, per plantes acidòfiles. Són plantes que aquestes són plantes acidòfiles i sí que requereixen d'un substracte especial que es ven per plantes més àcides. Llavors, d'aquesta manera, la planta podrà agafar molt millor els nutrients. En principi, l'única cosa que tenim que tenir en compte a l'hora de regar-les també seria intentar no mullar massa la zona interior perquè estigui ventilada. Són plantes que, si les posem una mica juntes, ens trobarem que si les posem així, la part d'aquí se'ns quedarà seca. Llavors és interessant que quan les plantem en una jardinera, allà estan
aquests testos que podeu veure allà o aquestes jardineres, estarien una mica excessivament juntes, o sigui, les podríem posar a una distància, com veieu, així. D'aquesta manera la planta respirarà molt millor i se'ns formarà i se'ns quedarà molt més maca. Bueno, aquí jo crec que tenim ja un bon sortit perquè pugueu disfrutar, gaudir de les vostres terrasses, dels vostres jardins amb un bon sortit de plantes de flors que duraran moltíssim, que us donarà alegria, que podem tenir tota una sèrie de sortit de colors i que podeu disfrutar-les.